Sóc capaç de desafiar i d'alterar el curs del temps. Domino l'ADN. Potser fins i tot es pot considerar que he superat els mateixos déus. Sóc fantàstica! Sí, senyor, ho he fet de conya! Ho he fet tan bé que de poc no em desmaio. És ben bé que em podria guanyar la vida fent d'actriu! 1 minut per la transferència temporal. Ja està! Ostres, quin esglai! La veritat és que aquesta pífia no fa per mi. Per alguna cosa sóc l'operadora d'ADN número 1. Si em descuidés aquest projectil DCM, no podria eliminar el Mega Playboy. 10 segons per la transferència. 5 segons. 4, 3, 2, 1... Activada! Karin, la noia que va venir del futur. Junta, què em sents? Sí, què vols? Em pots donar la tovallola que hi ha a la tauleta, sisplau? La tovallola? Porta-me-la. Sí, esclar. I té. Moltes gràcies. Ai, no! Aguanta, sisplau. Has d'aguantar. És la primera vegada que una noia s'interessa per mi. Avui m'he de desempallegar com sigui d'aquesta al·lèrgia a les dones que he tingut durant 16 anys. És un espectacle fantàstic. Si ara em poso a vomitar no em voldrà veure mai més. He d'aguantar. Junta, fa molt de temps que estic enamorada de tu. D'això. És per això que et demano que siguis el meu primer home. T'ho has empassat, oi? Perdona'm, feia broma. T'ha molestat que fes aquesta comèdia? L'he pifiat. S'ha acabat. Estic llest. Tan repulsiu ho trobes, haver d'estar amb mi? No, jo no. Tan poc atractiva em trobes? Sóc tan lletja que et faig vomitar? No és això. És cosa de la meva constitució. Vés-te'n, sisplau. Quin desastre. Sóc una calamitat. Vinga! Prou! Algun dia podré estar amb noies i sortir-hi com una persona normal. N'estic segur! L'he trobat! De debò és aquest paio? Aquest pocapena és el Mega Playboy? Sembla mentida. Val més que comprovi unes quantes coses. Restaurant dels Kurimoto. Sóc un desgraciat. Néixer home i patir aquesta al·lèrgia a les dones. Per què he vingut al món, jo? Junta, ja tornes a fer el ploricó?
Aviam quan pares d'autocompadir-te. I tu quan em deixaràs en pau, si no en saps res de mi? Sé que a la llar d'infants et vas cagar a sobre. Rocco, i em vas dir que no m'ho trauries més, això. Què tens, Junta? Ja t'ha atacat la malaltia de sempre? Deixi'm, senyor Kurimoto. Al final, tu ets l'única. Només et tinc a tu, Ami. Perquè, de fet, tu ets l'única noia amb qui puc parlar sense tenir la més mínima sensació d'estar parlant amb una dona. Què vols dir amb això? No t'esperis! Les noies sempre se'n riuen de tu i no hi ha dia que no et vegi enfonsat. L'Ami és l'única que s'ha preocupat per tu des que era uns marrecs. Jo no li he demanat mai que ho fes. Em sembla que aquí s'ha equivocat algú. Som-hi! Avui tornaré a néixer i seré un home nou. Primer em disculparé amb la Saeki. I després li demanaré per sortir. Em donarà una altra oportunitat. Demostraré que ja s'ha acabat l'època de l'home vomitada. Com va això, nano? Ahir vam tenir una experiència adulta que va ser una passada. Ja som homes de cap a peus. Però què t'empatolles, si només vam veure una pel·li porca a casa? Per què no em vau convidar? I què és? Si t'haguéssim avisat, hauries deixat l'habitació plena de vòmits. Us demostraré que la meva constitució ha canviat, però, sisplau, la pròxima vegada convideu-me. Escolta, que t'has trastocat o què? Per primera vegada en tota la vida, sembla que he trobat una noia que li agrado. Aquesta vegada podria ser l'última oportunitat. He de sortir amb la Saeki com sigui. Apa, ara en surts amb la Saeki? No fumis, que li vols anar al darrere. Que parles de la noia que va quedar Miss Institut Fukoma? Quin acudit! No tens cap possibilitat. Cap ni una! Que burros, no en teniu ni idea. La Saeki. Au, som-hi. Ahir em vas deixar plantada. Penses fer-me el mateix avui? Vas sortir amb una altra noia, oi? Ryuji! Sí, Tomoko, és veritat. L'has encertat. De fet, t'hauria de dir que em sap greu, però, és clar, quan una noia em demana alguna cosa, no em veig amb cor de rebutjar-la. Mira, pensa que t'has enamorat d'un home amb un ADN que treu moltíssimes noies. No ho sé, planteja-t'ho com una cosa del destí i resigna-t'hi. L'ADN? I què més? Em fas mantenir en secret això nostre. No anem junts enlloc. Em fas alçar l'ara sí i ara també. Ja no ho suporto més. Si continuem així, trencaré amb tu. Saps perfectament que no pots trencar amb mi. Oh, i tant que puc. Saps per què hem continuat sortint junts malgrat que no pares de queixar-te contínuament d'això mateix? És evident que sóc guapíssim i que sóc de família rica, però no és tan sols per això, ni de bon tros. Hi ha un motiu més profund que els sentiments. És una mena d'instint. Si sortim junts és perquè l'ADN ens empeny a fer-ho. Ja hi tornes amb això de l'ADN? Creu-me, bonica, en el fons del cor, és a tu a qui estimo de debò. Les altres noies són un simple passatemps per mi. Si fos important per tu, no sortiries amb altres noies. I si no pares, et deixaré. Mira, no pensava parlar-te del tema, però el fet és que m'han dit que tu també et van veure anant amb una altra noia ahir mateix. Sí? Com que em vas plantar, vaig perdre els nervis i vaig acabar anant amb un poca pena. Només era per riure'm amb ell. Riure's de mi? Ja m'ho pensava, no ho deu ser pas el mega playboy. No tindré cap altre remei que establir un contacte directe amb ell. Riure's de mi. Riure's de mi. Ah! Què és això? Escolta, reiet, que tens una estona per mi. Anem a prendre un te plegats? Sí. Em fa la sensació que tothom em mira. No ho entenc. Em pensava que m'havia infiltrat amb èxit en aquesta societat. Aquesta sembla molt perillosa. Ei, escolta, saps per què tothom se'm queda mirant? Suposo que perquè som en un lloc tancat i portes aquesta mena d'impermeable tan tapat. Això, té un regulador per la temperatura, o sigui que no tinc gens de calor. A més, no és un impermeable, és un protector.
Mira, és molt dur. Vaja. Però si vull, també puc fer que es torni tot del tot. Ho has vist? Que bonica! D'això, com et dius? Qui, jo? Em dic Karin Aoi, número d'operador 80427. Et dius Karin? Caram, noia, sembla ben bé que hagis vingut del futur. Què? Però com ho has sabut? És molt maca, però continua sent un perill. Molt bé, com que m'has descobert, t'ho explicaré tot. Tant se val, no cal que em diguis res. He vingut de 100 anys endavant, del futur, i sóc una operadora d'ADN. La meva feina consisteix a manipular l'ADN. I puc saber què se'n treu de manipular l'ADN? Mira, per exemple, manipulant el d'una superestrella de l'esport, pots fer que tingui les aptituds d'una persona normal i corrent. I per aconseguir-ho, fem servir un fàrmac preparat específicament per transformar l'ADN que volem manipular. Això de la punta d'aquesta bala es diu DCM i és un fàrmac per controlar l'ADN. D'aquí a 100 anys, en el futur, la superpoblació s'haurà convertit en un problema molt greu. Tenir més de 2 fills es castigarà amb la mort. Apa, això és terrible. I tant que és terrible. I és culpa d'aquesta època. Hi havia un mega playboy, un pervertit que va deixar prenyades 100 dones i va tenir 100 fills. El paio ja fa temps que la va dinyar, però el problema gros va venir amb els seus fills. D'aquelles 100 criatures, les que havien nascut mascles es van tornar mega playboys i van fer el mateix que el seu pare. Què vol dir que... Sí, aquells nens van deixar prenyades 100 dones per cap i la tercera generació de nens va tornar a prenyar 100 dones. Els fills que van venir, igual. I la cosa continua. Mare meva, quina pila de gent! Sí, per això et parlava d'aquest projectil. Ara ho entenc. Com que resulta impossible de controlar l'ADN de tots, has hagut de venir a aquesta època a manipular l'ADN d'aquell home abans no comenci a tenir fills. Ai, caram! Veig que ets un noi espavilat. Això mateix. És una feina pel govern i el sou que paguen és molt bo! El sou? Quan m'ingressin aquesta recompensa podré fer realitat el meu somni de tenir una casa amb jardí per viure-hi amb un marit i un gos ben maco. I llavors seré la noia més afortunada del món. Però he de trobar un bon marit perquè el meu somni es faci realitat. Per cert, quin grup sanguini tens, tu? No fumis, tot d'una li ha donat per buscar marit. Que quin grup tinc? Doncs el 0. I com et dius? Junta amb Momonari. La veritat és que no fas la cara de ser-ho, però veig que les dades coincideixen. Encara deus tenir els instints adormits. Què? Adéu-siau, mega playboy. La mort! Crideu una ambulància! De pressa! M'ha fet una mica de llàstima haver-li de disparar en junta, però així podré fer realitat els meus somnis. Perquè ara sí que tindré la possibilitat de tenir una casa amb jardí, amb un marit meravellós i un gos ben maco. Ouch, ja funciona. Aniré al gra, que les comunicacions intratemporals són cares. Què m'ha de dir? Però jo ja he acabat la meva feina. Ara mateix l'objectiu es deu estar despertant de l'estat d'animació suspesa. Què dius? Que ja ho has fet? Malament, Rai. Què passa? Què és aquesta interferència? Contesti, Yokomori! La mort a sang freda. On aniràs a parar? Ho he vist tot! Oh, Déu meu! No és mà! Ai, Déu meu! Com pot ser? No ho entenc. Ostres! Au, vinga! Yokomori, no deixi la transmissió a mitges! Au, contestin! Ouch, ja funciona. És que et vas equivocar i no dur el projectil que tocava. Què? El que havies de fer servir era aquest, el de la línia vermella. Oh, caram, és veritat! Per no equivocar-me hi vaig fer una ratlla vermella.
Val més que vagis a comprovar l'estat de l'objectiu. Va, que ja trigues. Ja hi vaig ara mateix. No tinc el cap gaire clar. Què carai he fet? Sé que he anat a un cafè amb aquella noia estranya i després... Soc just davant de casa la Saeki. Sí, digui. Hola, Tomoko. Sóc jo. Ryuji. Et passaré a veure avui mateix. Sisplau, no m'ho diguis mai més, que em deixaràs. Ryuji. Ryuji, amb qui parles? Vine aquí, va. Ai, que em fas mal. Escolta, Tomoko, no és el que et penses. No em prenguis per imbècil! Junta. D'això, passava per aquí, tot d'una he pensat de pujar a veure't i... Esclar que sí, ben fet. Visc sola, pots venir sempre que vulguis. El meu pare treballa a l'estranger i amb prou feines el veig. A més, a la nit sempre em sento molt sola. Sobretot avui. No! Vomitaré. Junta, perdona'm. Però què carai estic fent? No ho sé. Au, va, no ploris. No, si de fet no ploro. No em pots amagar les llàgrimes. Estic fent comèdia! Ja em sents! Només m'enric de tu, igual que ahir. Un cop t'hagués seduït, t'hauria dit et penses que ets tan maco perquè em fixi en tu i t'hauria fet fora! No em tractis amb amabilitat. Encara em faria sentir més miserable. No ets pas miserable. I ara que m'acabes d'obrir el cor, estàs més bonica que mai. Calla! No siguis cruel. No, Manric, ho dic de debò. Si pogués, t'abraçaria ara mateix. Però què passa? Sembla una persona completament diferent. El cor m'esclatarà. M'estic enamorant. És com si m'estigués fonent dins seu. Allò que deia en Ryuji, l'atracció que sentim per l'ADN d'algú altre. És això el que noto? No ploris més. Que les llàgrimes no cobreixin uns ulls tan bonics. Què m'agafa? Cada vegada m'agrada més. Ara tant me fa el que pugui passar. Acosta't. Molt bé, Tomoko, ja sóc aquí. Les altres noies tant me fan. Tu ets la més important per mi. No ho entenc. Em pensava que s'havia rendit a l'atracció que sent pel meu ADN. Com m'ha pogut dir que volia trencar? És la primera vegada que una noia em diu que vol trencar. Oh, no pot ser que ha trobat un home amb un ADN més fort que el meu. Atenció, Haru, contesta'm, sisplau. Vull que comprovis si s'ha produït alguna anomalia en el curs de la història quan li he injectat el controlador d'ADN en Junta Momonari. Comprovació realitzada. La probabilitat que l'aplicació del DCM hagi competit en Junta Momonari en el Mega Playboy és del 120%. Què? Però per què? Vols dir que quan li he injectat en Junta Momonari aquell DCM per equivocació, el que he fet és crear el Mega Playboy?